Mataró és una ciutat amb personalitat i història. Des de l'època romana, quan es deia Iluro, fins a l'actualitat, la capital de la comarca del Maresme ha estat capdavantera en el camp de les oportunitats de negoci. Situada al litoral amb ràpida connexió a Barcelona per tren i autopista, Mataró esdevé un espai ideal pel treball i per l'oci. La ciutat compta actualment amb uns 122.000 habitants. Des de la revolució industrial fins l'últim quart del segle XX, el tèxtil era el principal motor de l'economia mataronina. Actualment, la ciutat ha fet una aposta per la diversificació econòmica amb el sector de les noves tecnologies al capdavant. Amb l'arribada del segle XXI, l'Ajuntament de Mataró va liderar i impulsar la creació d'un parc científic i de la innovació amb el clar objectiu de contribuir a la transformació econòmica del territori. Amb vocació de ser un projecte nacional i internacional, el Parc Tecnocampus Mataró-Maresme, impulsat per les principals institucions polítiques, econòmiques i socials de la comarca del Maresme, es desenvolupa per fases. Actualment està en funcionament el TSM 1.0, la seu provisional del parc, ubicada a la zona de Vallverip, que acull diverses empreses i fundacions basades en la tecnologia i el coneixement. Entre ells, la Fundació Tecnocampus Mataró-Maresme, encarregada de la gestió del parc. En un futur immediat, el tercer trimestre del 2010, estarà enllestida la seu definitiva del Tecnocampus Mataró-Maresme, situada al costat mateix de la zona de negocis del Rengle, davant mateix del mar, i just al costat de la connexió amb l'autopista de Barcelona i l'autovia del Vallès. Aquesta zona esdevindrà l'espai de Mataró destinat a empreses i coneixement. La construcció del nou edifici del Tecnocampus es fa segons el projecte dissenyat pel prestigiós estudi d'arquitectura MBM Arquitectes, integrat per noms tan reconeguts com Martorell, Boigues, Macai, Capdevila i Gual, responsables d'obres emblemàtiques com la Vila Olímpica i el Port Olímpic de Barcelona. El Tecnocampus Mataró-Maresme esdevindrà un espai per als estudis universitaris, la investigació, la competitivitat empresarial i l'oci ciutadà. Amb la clara voluntat d'apropar el talent al món empresarial, l'edifici del TCMU acollirà la seu de les dues escoles universitàries de la ciutat, l'Escola Universitària Politècnica de Mataró i l'Escola Universitària del Maresme i la futura Facultat de Ciències de la Salut i el Benestar. Igualment, el TCMU serà la seu de CETEMSA, un dels principals centres tecnològics al servei de les empreses. El parc comptarà amb dues torres destinades a empreses que vulguin apostar per desenvolupar la seva activitat en un centre de primer ordre, amb tots els avantatges tecnològics i amb una gran qualitat de vida amb vistes al mar. També mantindrà l'aposta d'incubadora empresarial. Seran el TCM2 i el TCM3. Amb la incubadora s'impulsarà la creació de noves empreses de base tecnològica i del coneixement amb la finalitat que es puguin independitzar una vegada consolidades i amb la preincubadora es fomentaran els projectes universitaris viables per esdevenir empreses. L'edifici TCM4 serà un centre de congressos i reunions. Els seus 2.200 metres quadrats acolliran diverses sales de reunions, el centre de congressos i una sala d'exposicions. Finalment, el TCM5 és l'aparcament de l'edifici amb un total de 477 places que, sumades als aparcaments en superfície, sumen una capacitat total de 1.054 vehicles. Les ràpides connexions amb Barcelona, el Vallès i les principals vies de comunicació, així com els fàcils accessos, són alguns dels actius del parc, que entre les seves àrees d'especialització té el benestar i la salut, el turisme i l'oci, l'audiovisual, l'electrònica, la telemedicina i els teixits intel·ligents. Fora del recinte del Rengle, a l'Eixample Històric Mataroní, l'antiga nau Minguell està sent rehabilitada i esdevindrà la seu de la Fundació TCM Audiovisual, així com un espai per la creació i el desenvolupament en el sector audiovisual. La nau, de 1.000 metres quadrats de superfície útil distribuïts en 4 plantes, oferirà espais de lloguer per a empreses dels sectors de les tecnologies, l'audiovisual i la publicitat, així com platós i material igualment de lloguer. El Parc Científic i de la Innovació Tecnocampus Mataró-Maresme oferirà formació universitària de qualitat orientada a les necessitats reals del mercat, impulsarà i atraurà talent, impulsarà la competitivitat i generarà oportunitats de negoci. Tecnocampus Mataró-Maresme, talent i treball amb vistes al mar.